Hola de nou, soc la Roser Bramont Serrallonga i faig quart d'ESO a l'escola a casa nostra. Aquest segon trimestre m'he estat llegint La filla del nord. Aquesta novel·la l'ha escrit Maria Dolors Millat, forma part de l'editorial Robal Edicions i de la col·lecció Proa, a tot vent. Té 380 pàgines i costa 18 euros. Vaig decidir llegir-lo perquè em va cridar l'atenció el títol, la portada i el resum de la contraportada que us llegiré. La Beth deixa Nova York i la llibreria on treballava i busca el seu lloc al Canadà de la infantesa, primer a Montreal i després a la reserva índia d'Ushard, on es retroba amb en Mike Canis, el seu amic de quan eren petits, ara convertit en un activista dels drets dels indígenes. El periple geogràfic de la Beth serà també una recerca personal amb moltes trampes i grans satisfaccions. Com és la vida dels indis inus en boscos que perden terreny cada dia davant de grans projectes industrials? Què tenen en comú els caçadors nòmades de la regió boreal amb els habitants de Nova York, del Pallars o de Barcelona? La filla del nord és una història de coratge, d'amors i desamors, d'amistats i traïcions, de família i de serralament. L'escriptora Maria Dolors Millat, que ha viscut els mateixos paisatges que la protagonista, ha trobat la manera de servir-la al lector amb tota la força amb què va ser concebuda. Una part que em va agradar molt del llibre va ser aquesta. La malaltia del meu marit no va ser gaire llarga, però va ser prou per iniciar una bona relació amb el teu pare, que em va fer costar durant aquells mesos espantosos. Em venia nítida la imatge del papa, la seva olor, el soroll característic de la porta en entrar a casa, la veu, la mirada. Una vegada el teu pare em va donar un consell. Només cuida't de l'avui, com a màxim del demà. No t'imaginis la setmana que ve ni el que passarà més endavant. Has de solucionar el dia a dia. No et pots ensorrar, ara ella et necessita. La Julieta els va aturar. Els ulls oblics li brillaven com l'aigua del riu a la nit. No saps com vas ajudar els teus consells. Llavors i sempre més. Gràcies, amiga, pensava sense dir-li, m'estàs retornant al pap. La novel·la m'ha agradat moltíssim, però he de dir que al principi llegia per llegir, o sigui, la novel·la anava passant i no em transmetia res. La Bert era una noia que va perdre els pares de molt jove, que va haver d'anar a viure amb l'àvia, però tampoc li va durar molt temps, i quan per fi troba una família, una zona de confort, digueu-ne com vulgueu, la fan marxar d'allà. I a mesura que vaig anar passant pàgines, em va començar a transmetre moltes coses i a fer reflexionar. I això em va passar perquè, a part de que la novel·la està escrita en primera persona i això ajuda molt, els textos que estan escrits per Maria Dolors Millat els escriu amb una precisió que et fa com entrar dintre l'obra i et fa sentir com es sent la protagonista. El llibre m'ha fet reflexionar molt sobretot en el tema de l'amor, ja que si tu et treus totes les idees que t'han posat al cap des de petit, què és aquest sentiment? I al ser una sola persona, tu normalment et penses que només té la seva opinió. Doncs aquest llibre no, et fa veure diferents perspectives a través de diferents personatges sobre l'amor. I per últim recomano la novel·la a qualsevol tipus de persona, ja que, encara que el llibre és relativament llarg, són 300 pàgines, però passa molt ràpid i et fan pensar sobre temes que dia a dia et van suggerint. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi agradat.